Cròniques de Gothel. Capítol 139. La vida s'obre camí. És un dia plàcid a les mines de Mòria. Els martells dels nans repiquen incessables en un interminable degoteig de trons i guspires, plenes d'anhels de riqueses i tresors, l'essència dels nans en si mateixa. Avui, però, ni el mateix Storm reconeixeria el seu deixeble. En una de les sales llustroses, Gothel i el seu grup salvatge, amb Alistair al capdavant, estan preparant una comparsa per carnestoltes, com si de l'escola es tractés. Tothom disfressat i grotesc balla al ritme de la música que Zariel imposa. Davant de tots, Gothel no aconsegueix seguir el ritme dels seus companys i sembla que en un sentiment dominen els balls més eclèptics i electritzants. Bretag de capoeira, Alistair al tecno, Eisenhorn al reggaeton, el coronel la polca, Lucien el príncep al vals, i Alistair tant et fa un ou ferrat com et prepara una melodia de Mozart. Gothel aconsegueix despertar-se entre suors terribles i crits d'agonia per segon dia consecutiu. Qué sueños más raros tengo últimamente. Será la cena, que no me sienta bien. Desde que el bardo cambió su mano, su cocina ya no es la misma. Temps funestos l'ha tocat somiar. Després del trasbals, Lucien, pàl·lid, suat i desfet, ens explica que els nostres enemics són clons seus que l'han atacat mortalment. Alistair intenta esbrinar si Lucien està sota efectes màgics, però no detecta res impur. Al mateix temps, tenim un calfred al sentir el brugit d'una bèstia tronadora. Al fixar-nos amb més atenció, notem com el terra tremola i un vessal d'aigua ondula petites vibracions, anunciant alguna molt gran. Ens comencem a moure, amb el passar sin rastre de Lucien, apropant-nos cap a les construccions, amb molt de compte entre els fongs mortals. Arribem a un clar, amb un edifici que desprèn un fulgor verdós i forma de crani. Té una porta de pedra amb 8 orificis en una llosa. Ens apropem a la porta, tot i que Alistair es queda una mica aturat, parlant en si mateix, totalment sol. No entenem res del que diu, però comença a ser molt preocupant. Esperem que siguin reflexions metabàrdiques profundes. Alistair, tornant en si, convoca la mà de mag, que ara té la forma de Zariel, per posar-la en un forat de la porta i fer-la servir de pom. Quan la mà connecta amb la pedra, se sent un clic i rebem un atac mental instantani, d'aquests que tant ens agrada. Tots aguantem a dures penes, com el xupito ranci de tequila de cap d'any, però Eisenhorn cau de genolls amb les mans al cap, cridant posseïdament, com si estigués enmig d'un torb, sol i moribund. Aconsegueix de centrar la nostra atenció del focus principal de perill, doncs tornem a sentir soroll del bosc, aquest cop molt més a prop, com d'arbres caure i troncs quebrar-se sota les poderoses petjades d'una locomotora biològicament perfecta. Doncs 2 T-Rex que reconeixem com a llangardaixos gegants venen cap a nosaltres carregant ràpidament, emetent el clàssic rugit de tronador. Lucien reacciona primer tocant el 2 pujant a un bolet i busca un punt feble dels 2 llangardaixos gegants. Entre el coronel i Gothel destrossen a un rei juràssic amb trets i talls profunds, retornant-lo directament al Cretaci.
El T-Rex viu ataca Bratac, però gràcies a les seves pues de l'armadura refugent del diable, aconsegueix esmorteir uns cops i travessar la carn de la bèstia pressupostada. Lucian, sempre amb mala sort últimament, veu arribar els seus 3 millors amics en forma de clons que el flanquegen. Aconseguim acabar amb els enemics i amb el dinosaure en menys del que la seva epicitat es mereix. Alistair, sobtadament, creu que pot obrir el dispositiu i un altre cop amb la mà màgica. La porta per fi s'obre i ens endinsem a una habitació de fort aroma química i mort. Al vell mig hi ha un altar amb un redcap en una camilla amb el cap serrat. Hi ha un tanc d'aigua verda i unes estanteries i un laboratori d'alquímia. Lucian veu un telescopi que apunta cap al nord, on té una esquerda tapada per un camp de força verda. El príncep veu un mapa amb una ciutat connectada amb molts mons estranys per nosaltres. A les estanteries es dirigeixen el coronel i Gorthol a rebuscar. Troben fanalets amb cervells vius. Alistair i Bratac van a l'altar, on hi ha un redcap amb el cap obert, intentant vocalitzar unes paraules de mort. Bratac, el destructor, detecta gran amic parlant d'Uelgar. Coneix alguna paraula i reconeix trampa. Al mateix moment s'obre una porta sobre nostra i uns passos d'important presència retumben a l'estància. Epíleg. La voz que están escuchando es la de Richard Kiley. No hemos reparado en gastos. Aquesta mirada l'he vist abans. La conec. Aquesta mateixa expressió la tenia un dia que volia aturar un tren que se li acostava per salvar un gos. Podia morir i ho sabia. La força em torna, ho noto. Ara, força de venjança! Ha pogut superar l'atac! No m'ho esperava gens, això! Ja ho veus, encara és viu! Ai. No m'ho puc creure, és immortal! Què? Encara és aquí! Alistair, que s'ha quedat enredarit respecte al grup, torna en si. Què ha passat? Es pregunta el Metavar, tot acariciant la mà de Zariel. Seran antics portadors de la mà? Estarà revivint els seus últims moments just quan la van perdre? Creo que esta mano la ha llevado mucha gente antes que yo. Pues claro, inútil. Dios, me duele la cabeza. Creo que les diré de descansar. Lo que tienes que hacer es tirar una bola de fuego. ¿Pero qué dices? Te quieren quitar la mano. Oh, cállate. Tú tira una bola de fuego por si acaso. Te he dicho que te calles. ¿Y una pequeñita? Sal de mi puta cabeza. Creo que han parado. Me estaré volviendo loco.
Todas esas voces son gente que ha llevado la mano. Estaré. No puede ser. Silencio. Todos. Se acercan al sector del tiranosaurio. Continuarà.